número 9, Antoni Moreno. Amb el número 11, Albert Pete Díaz. Amb el número 12, Nil Rocatuí Quintana. En el número 13, Pau Bazoca Iribarne. Amb el número 14, Iria Isi Martín. I amb el número 15, per finalitzar, en Jordi Zigazaga Martínez. I els seus dos entrenadors, en Manel Ilabarne i l'Enric Socarrats. Un aplaudiment, sisplau. Molt bona tarda i benvinguts. Disfruteu d'aquesta jornada. Hòstia, el llavero, vaya tela.